El gat amb botes, el tió, el trencanous o els tres porquets són alguns de la vintena de contes proposats en l'espai Un Nadal Rodó. Per segon any consecutiu s'obrirà aquest espai de la plaça de la Llibertat, però amb una temàtica diferent, i és que enguany les esferes d'aire estaran tematitzades amb diferents contes i il·lustracions realitzades per diferents il·lustradores i il·lustradors de la ciutat. Només arribar, els visitants es trobaran quatre llibres gegants amb les diferents temàtiques i s'haurà de donar tot un tomb de 360 graus a les esferes per descobrir els diferents títols. Justament la regidoria, a través de Reus Cultura, tenen un vincle, justament a través del programa Vincles, amb l'Escola Prat de la Riba, i justament amb els nens i nenes de l'Escola Prat de la Riba és amb els que s'ha treballat els contes que havien d'estar vinculats amb aquest espai rodó. Penseu que l'important no és el conte en si mateix, sinó totes aquestes curiositats que s'hi amaguen, i per tant convidar tothom a anar-les descobrint, a parlar-ne. D'aquesta manera, del 28 de novembre fins al 4 de gener, coincidint amb l'encesa de llums de la campanya de Nadal de Reus, es posarà en marxa aquest espai que també comptarà amb un calendari d'advent gegant, on cada dia, des de l'1 fins al 24 de desembre, s'obrirà una de les seves portes a les 6 de la tarda i es desvetllarà l'activitat d'aquell dia. Seran tallers, actuacions o contacontes, entre d'altres, i estaran dinamitzades per dos personatges, la màgia i la il·lusió. Cada dia a la tarda, a les 6 de la tarda, se n'obrirà una i ens mostrarà alguna sorpresa, ja sigui doncs, la realització potser d'algun taller, alguna actuació, algun contacont, i per tant, cada dia a les 6 de la tarda haurem de venir. Per altra banda, a partir del 28 de desembre fins al 4 de gener, l'espai del calendari d'advent es convertirà en el campament dels patges reials i la recollida de cartes.